Ahora, ahora sí con la luz. Muy buenas tardes a todos y a todas. Bienvenidos a esta asamblea que desde UGT Enseñanza País Valenciano convocamos. Yo soy Javier González Zurita, responsable de Enseñanza Pública. Me acompañan mis compañeros, la mayoría de ellos mis compañeros de, de federación del sector, especialmente Maika y Xavi serán los que intervengan o que hagan una intervención y una exposición del contenido de la convocatoria de estas oposiciones, y Xavi hablará también del baremo. Las dudas que tengáis las vais anotando en vuestra libreta o anotándolas para poderlas resolver al final de la exposición. Esperar a que terminen las exposiciones para formular las preguntas en el chat o con la mano levantada, según nos diga Maika, y lo anotáis con la finalidad o con la idea de, bueno, de ir respondiendo después las dudas que puedan haber surgido de esta convocatoria. Esta es una convocatoria de unas oposiciones ordinarias, de tasa de reposición. Significa que aunque estemos en un año de posible formulación de unas oposiciones de tipo tasa de estabilización o un procedimiento especial, no va a ser así. Estas oposiciones no entran dentro de la tasa de estabilización y, por tanto, el desarrollo que van a tener va a ser un desarrollo ordinario y normal, con pruebas eliminatorias y con un baremo ordinario de las distintas pruebas. Se me ha olvidado comentaros también que si se va a grabar esta asamblea para que posteriormente podemos utilizarla y colgarla en la web, y el que no haya podido asistir a ella, pues bueno, puede serle útil el contenido de la misma. Eso es importante decirlo para que aquellas personas que no queráis figurar o no queráis salir vuestra imagen en la grabación, pues lógicamente os mantenéis sin activar la cámara, y de esa manera, pues perfectamente utilizando el audio podéis participar y hablar, y no habrá ningún problema. Pues decía que es una convocatoria de tasa de reposición, son oposiciones ordinarias, y bueno, y ahora tanto Maika como Xavi nos explicarán el desarrollo del proceso. Es importante que sepáis que finalizará el plazo de presentación de solicitudes el lunes que viene, el día 15. Es importante que lo tengáis en cuenta para ir presentando toda la documentación que os requieren ahora en este momento, que nos explicarán adecuadamente y correctamente nuestros compañeros. La idea que llevamos es de haber finalizado, o sea que seremos todos breves y concisos, haber finalizado la asamblea a las 7:30, que es el momento en el que Maika tiene que terminar, o es el momento que tenemos contratada o abierta, habilitada la conexión. Y bueno, desearos mucha suerte en el proceso. Los exámenes seguramente serán a partir de junio, ahora nos lo comentarán, y que tengáis mucha suerte en ese proceso. Cualquier aclaración, cualquier duda que tengáis, pues sabéis dónde encontrarnos. Estamos en las sedes de UGT y sabéis dónde encontrarnos, y Maika ahora también os comentará grupo de difusión y algunos elementos adicionales. Maika, si quieres empezar ya. Sí, hola, bona vesprada. A veure un segonet, que potser la... Ai, vale. Ho veieu bé? Sí. I se sent? Perfecte. Bé, com ha dit el meu company Javier, tenim les oposicions de cos de mestres i també del procediment per a adquisició de noves especialitats. Va a l'ordre de l'11 del 2023, del 9 de desembre. Val? Així teniu el que és l'enllaç a la normativa. Després este Power, este document també estarà pujat a la web d'UG d'Ensenyament i també podeu fer-ne ús. És un resum que la veritat és molt útil. Val, continuem. Les nostres reivindicacions en les meses sectorials sobre concurs d'oposició de cos de mestres, algunes d'elles van ser
que és la revisió i actualització del sistema de les oposicions, l'increment de les places per tal de continuar amb la normativa de reducció de la taxa d'interinitat, un calendari de proves que no està i que sempre en totes les meses sempre estem reivindicant, els criteris d'avaluació que ho envien amb suficient antelació, varen dir que en finalitzar el període d'inscripció que ho enviaren perquè la gent poguera ja fer-ne ús. La realització de les proves escrites és una reivindicació en paper autocopiable que es va aconseguir. La gravació de les exposicions per tal de justificar puntuacions que no estan sobrevingudes, en aquest cas, i que s'adjudiquen totes les places i no se perdin cap. Així també tenim l'enllaç de la mesa sectorial de la convocatòria que varen tindre. En quant a la distribució de persones aspirants, en els tribunals la Direcció General ha de fer la distribució del personal aspirant de cada especialitat en el número de tribunals i respectar la província. Sí que és cert que les persones que participen en el torn de diversitat funcional o discapacitat sí que tenen la seva província de preferència. No obstant, també s'ha sol·licitat que qualsevol persona pugui escollir i tingui el dret d'escollir la seva província i que se li respecte. En quant a l'acreditació del valencià, s'acreditarà a partir del C1, C2 de coneixements de valencià de la Junta, o equivalents, a partir d'ahir certificat de capacitació o diploma de mestre. Ahí baix el que tenim la normativa que està a l'annex 2 de l'ordre 7/2017, per la qual se regulen els certificats oficials de coneixement del valencià. Cal dir també que els certificats de la Junta registren de manera automàtica, però els altres no. Els altres cal fer el tràmit corresponent perquè queden registrats. En quant a requisits específics, estar en possessió del títol acreditatiu al finalitzar el termini de presentació de les sol·licituds. També hi ha una sèrie de requisits específics per participar en el que és la reserva de places per a persones amb diversitat funcional o discapacitat. Poden participar en aquesta condició sempre que tinguin reconeguda aquesta discapacitat igual o superior al 33% i que, clar, no sigui incompatible amb l'exercici de la docència. I el termini de compliment d'aquests requisits és quan acaba el termini de presentació de les sol·licituds i mantenir-se. Com ha dit el meu company Javier, acabarà el termini de presentació de les sol·licituds el dia 15 de gener, que és dilluns proper. Ja queda temps, però no hi ha que demorar-se massa. Després, presentació de sol·licituds. És un tràmit telemàtic que cal fer en la pàgina de Consell d'Educació. El primer pas és obligatori, la inscripció i l'abonament de les taxes, que la normativa també està en l'apartat 3.1. Ahí també teniu el que és una guia d'usuari més concreta, més específica i també una sèrie de preguntes freqüents, molt més concretes i personals. En aquest accés al tràmit telemàtic cal abonar les taxes i hi ha una sèrie de passos per a complimentar. Important, la inscripció no finalitza després del pagament de les taxes, sinó cal signar telemàticament la inscripció i ha de quedar registrada la vostra sol·licitud. Sí que recomanaria no, silenciar, per favor, el xat. Després, el segon pas és opcional i és per acreditar la reducció o excepció de la taxa i la participació per torn de diversitat funcional. Això és opcional. També està la guia d'usuari i l'accés telemàtic, que també acaba el 15 de gener. En quins casos s'acullen les persones en situació de violència de gènere? Un segon, és que no puc entrar a veure. Un segon, que silencia la persona. Ja. Se me sent? Sí. Vale. Les persones en situació de violència de gènere que s'acullen a aquesta exempció i també les de persones en situació de diversitat funcional.
En cas d'adaptació de les proves, es pot sol·licitar fins al dia 31 de maig. Continuem. El tercer pas també és opcional, és per a sol·licitar, el que hem dit abans, l'adaptació a les proves, el reconeixement del dret a identitat de gènere. Així també tenim la guia i l'accés telemàtic, que com hem dit abans, fins al 31 de maig del 2004. Tant el segon com el tercer pas són opcionals, depenent de si s'acollim o no a aquesta circumstància. En quart pas, que és obligatori, és l'aportació de la documentació acreditativa dels mèrits. L'accés a aquest tràmit el que farà s'habilitarà 5 dies hàbils comptats a partir de l'endemà de la data de realització de la part B de la primera prova. Jo penso que sí que es donarà un calendari al llarg d'aquests mesos per a poder fer una planificació, però si no, ja que tenen en compte aquesta data d'aportació de documentació. S'obrirà un enllaç per a poder pujar els mèrits, l'acreditació dels mèrits. Una vegada feta la inscripció i revisada, apareixeran el que són el llistat provisional de persones admeses i excloses. Es disposarà de 10 dies a partir de la publicació d'aquests llistats provisionals per a fer les reclamacions. Una vegada estudiades les reclamacions, apareixeran les persones que estan admeses i excloses. Així, contra aquesta resolució, es pot fer un recurs de reposició comptant a partir d'un mes, a partir del dia de la publicada, o 2 mesos al Tribunal Superior de Justícia. Esperem que no pleguem mai. Continuem. Com a novetat, tribunals. La composició dels tribunals queda 5 membres, com sempre, fins a 7, si hi ha en els tribunals persones amb dificultat funcional. Després estan integrats per president designat per la Direcció General de Personal Docent i nombre país de persones que actuen com a vocals. Hi haurà, ara està l'opció també que s'ha tornat a fer, en aquest cas el sorteig voluntari entre les persones que vulguin ser o vulguin formar part del tribunal com a membres vocals. En aquest cas, aquest sorteig voluntari quedarà designat per 2 persones que s'estudiaran. I després, entre les persones inscrites voluntàriament no seleccionades i la resta, faran també una altra tria, un altre sorteig i hi seran també 2 vocals més. Aquestes persones que vulguin participar de forma voluntària en els tribunals tenen de l'1 fins al 15 de febrer per fer el tràmit corresponent. Hi ha una sèrie de causes de dispensa, permís per maternitat, incapacitat, reducció de jornada. Això vaig a passar-ho perquè anem a centrar-se en les oposicions com a persones aspirants. Càrrecs directius, tractament de fertilitat. Després també és important saber que hi ha que abstenir també les persones que tinguin interès personal, un vincle matrimonial, amistat íntima o enemistat manifesta, o que, per exemple, membres del tribunal que hagin sigut preparadors de persones aspirants almenys 5 anys abans. En quant a l'acreditació d'idiomes, hi ha una prova d'acreditació extraordinària de coneixements dels idiomes oficials de la Comunitat Valenciana. Per a aquelles persones que no tinguen a data aquesta acreditació poden fer aquesta prova, la prova de coneixements tant del valencià com del castellà. Qui l'obtinga tindrà el seu i ja podrà presentar-se a les proves posteriors. Inici de proves. Data exacta no hi ha, és a partir de l'1 de juny del 2024. Vam reivindicar nosaltres que es feien a partir de la finalització del període lectiu. De moment no han dit encara la data, però sembla que té que ser a partir de l'1 de juny. Les persones en la prova tenen que estar proveïdes del document nacional d'identitat, del DNI o equivalent. Això és
Bé, en bolígraf i tinta blava, després hi haurà dues crides diàries, matí i vesprada, i una vegada començades les actuacions, les crides successives han de ser públiques en els locals, on se seran les proves 14 hores d'antelació. I també es va reivindicar que estiguera a efectes informatius, però també legals en la web de Conselleria. Desenvolupament. L'ordre de l'actuació depèn d'una resolució en la qual aparega un sorteig de la lletra per la qual comencen les persones aspirants, que seran aquelles del primer cognom de les quals comença la lletra que disposa aquesta resolució. Després, la publicitat dels criteris, apareixeran, la comissió de selecció farà públic aquests criteris, que apareixeran també en els taulons d'anuncis de la web de Conselleria. Sí que hem reivindicat també que se publiquen abans, molt més abans de l'inici de les proves. En quant a les fases d'oposició, tenim el que és la primera prova i esta la segona prova, n'hi ha dues. La primera prova, la part A, és l'escrit, desenvoluparem l'escrit d'un tema que tingui una traga a l'atzar. En aquest cas, menys de 25 temes, entre dos temes, entre 25 i 50 o entre 3, però més de 50, que no és el cas, 4 temes. Temps 2 hores i els exercicis es giran el que són els tribunals i cal garantir l'anonimat de les persones. Qualsevol marca, qualsevol coseta que doni peu a eliminar aquest anonimat no serà apte a aquesta prova. Després, la part B de la primera prova, una vegada finalitzi la part escrita, tindrem la prova pràctica per comprovar que es té una formació científica i un domini de les habilitats tècniques. Ahí està, en l'annex 4 està explicat esta prova. El temps depèn de la comissió de selecció i també, si les característiques ho permeten, es llegiran els mateixos tribunals. Després, segona prova, tenim la part A i la part B. La part A, la presentació de la programació d'aula, i la part B, la preparació i disposició de la situació d'aprenentatge. El temps màxim per a l'exposició serà d'1 hora. La defensa oral de la programació com a tal serà de 30 minuts i la resta l'exposició de la situació d'aprenentatge. El tribunal el que pot fer també serà plantejar una sèrie de qüestions per a que l'aspirant opositor responga. Així, presentació i defensa d'una programació d'aula. Fa referència al currículum, la normativa vigent del curs 23-24, el contingut, una de diverses àrees, matèria o assignatura relacionada a l'especialitat per la qual t'has presentat, i es correspondrà al que és a un curs escolar d'un dels nivells o etapes educatives. Caldria ajustar-se a l'annex 3, que està desenvolupat, que és la programació d'aula, i ha de ser individual i personal. No hi ha que copiar de ningú. Màxim 60 pàgines, en format d'A4, mínim 6 situacions d'aprenentatge i sense cap enllaç. Després, portada en totes les teues dades, ha de tindre un índex de màxim un full, que sí que estarà dintre de l'extensió. I el tipus de lletra també està ahí marcat, i taules o gràfics pot ser interlineat simple, i la lletra sí que ha de ser de Times New Roman o similar. Mínim 10 punts sense comprimir. Segonet. Després, en quant a la presentació, com aquesta, així també s'habilitarà una plataforma telemàtica per a poder pujar la programació. Un segon, és que estic explicant-ho i estic admitint la gent. Així tenim que el termini de presentació és del 2 al 31 de maig del 2024, cal presentar-ho de forma telemàtica i un únic PDF que no supera els 20 megues. Important també, presentada cal imprimir el resguard
que és el que s'ha de lliurar al tribunal en el moment. Després, en quant a la segona prova, la part B de la segona prova és la preparació i exposició d'una situació d'aprenentatge. Pot estar relacionada entre la programació feta que ja és entregada, que cal triar el contingut de la situació d'aprenentatge entre 3 a l'atzar d'aquesta programació teua, o elaborada a partir del temari oficial de l'especialitat per la qual estàs opositant. Tens una hora de preparació i es pot tindre un guió que cal lliurar-ho al final, i també pots tindre el que és la teua programació i altre tipus de material. Important també dir que en anglès, en l'especialitat de llengua estrangera anglès, tota l'exposició i tot ha de ser en l'idioma corresponent. En quant a la fase de concurs, és el que hem dit abans del quart pas que teniu així en la captura. Ha es tenen en compte el que són els mèrits perfeccionats fins al dia anterior de l'inici de la primera prova, i en cas que el tribunal veja alguna documentació que cal veure més detalladament, et poden requerir aquesta acreditació. Després, qualificació. La primera prova de 0 a 10 punts i cada prova té un màxim de 5. La puntuació de cada part ha de ser igual o superior al 25% de la puntuació. Important també explicitar que si la persona opositora no es presenta a la primera prova, no es pot presentar a la segona. Després, una vegada publicades les llistes provisionals de les puntuacions, es poden presentar al·legacions en el tribunal a partir del dia següent de 9 a 2. I revisades ja les al·legacions, es publicarà el llistat definitiu. La segona prova ha de ser de 10 punts també, i també s'ha d'aconseguir una nota superior a 5 punts. Així, igual, es podrà al·legar a l'endemà de la publicació de les puntuacions provisionals de 9 a 2 en el lloc d'actuació del tribunal, i les revisades les al·legacions es publicaran les puntuacions definitives. I així, en quant a la fase de concurs, la qualificació serà assignada per la comissió de baremació, i la puntuació global serà la suma ponderada de 2/3 de la fase d'oposició, sempre quan estigui superada, més 1/3 de la fase de concurs. Ahí sí que se farà la suma. També es pot presentar al·legacions per escrit a partir de l'endemà de la publicació de les puntuacions en la seu d'actuació dels tribunals de 9 a 2. I a partir d'aquesta revisió es podrà, el tribunal el que farà serà publicar la baremació definitiva. També es pot interposar un recurs d'alçada, en aquest cas, si no s'està d'acord amb la puntuació registrada. En quant a això és important, ho hem col·locat perquè creiem que és important el tema de la interinitat. Acompliment del lloc en règim d'interinitat. Formaran part d'aquestes llistes els que hagin participat en el procés selectiu i no hagin sigut seleccionats. Això també és qui no hagi realitzat les dues parts de que costa la primera prova o estiga com a no presentat, no podrà participar en aquesta interinitat. Les persones que han superat almenys la primera prova, part A i B de la fase d'oposició, han d'acreditar la seva idoneïtat mitjançant l'acreditació de la titulació corresponent per la qual t'has presentat a les proves. Després, quan se farà? Quan s'acabi tot el procés selectiu. Important, qui no vulgui formar part ha de fer constar en la sol·licitud de participació. Així teniu les nostres xarxes socials, en el cas que tingueu dubtes, i per la meva part ja hauria acabat aquesta exposició de la normativa, i ara el meu company Xavi continuarà amb el barem. Un segonet.
Me trobo. Compartir. Ahí està. Xavi, quan vulgui. Se veu bé, no? Es veu bé, sí. Moltes gràcies, Maica, per la teua exposició. Bona vesprada a totes i tots. I començarem a continuació repassant un poc el barem. És un barem que plou clar. Em detindré en primer lloc en el primer apartat. Crec que és un apartat que interessa a tothom. Aquesta exposició també estarà al web de la UGT Ensenyament i podreu veure amb totes les dades de participació, etc. Començarem, doncs, pel barem i voldria simplement recordar, si no ho ha dit ja la companya Maica, que únicament es tindran en compte els mèrits perfeccionats fins a la data anterior a l'inici, com ha dit la companya, de la primera prova del concurs d'oposició que hagin estat al·legats a l'autobarem. Un mateix mèrit no pot ser valorat en més d'un apartat. Això seria important. Bé, ahí teniu les qüestions de participació. Com sabeu, fins al 15 ja ho hem dit. La relació provisional de persones admeses la tindrem, si tot va bé, a la fi de gener. Després, la relació relativa de persones admeses i excloses al febrer. La primera part, ja sabeu que és a partir de l'1 de juny, com diu la convocatòria. No sabem exactament la data exacta, esperem que hi hagi un calendari, com ha dit la companya, i la publicació de les persones seleccionades es farà, com sempre, esperem que es complisca abans del 20 de juliol. Bé, comencem, doncs, amb el barem, pròpiament dit, i explicarem el que és la primera part. La primera part és fonamental el que és l'experiència docent prèvia, el que fa l'experiència docent en especialitats del cos al qual s'opta en centres públics. Així la puntuació serà d'un punt per any, fins a 5 punts, és a dir, 5 anys, i la fracció per mes treballat és de 0,083. Ahí ho teniu. En especialitats de diferents cossos als quals s'opta en centres públics. Aquí la puntuació serà de 0,5 punts per any treballat fins a 2,5 punts. I aquí la fracció seria de 0,04. Ahí ho teniu. Pel que fa a altres centres, pel que fa a l'experiència docent en altres centres educatius, en especialitats del mateix nivell o etapa educativa que l'impartit pel cos al qual s'opta, també serien 0,5 punts, ahí ho teniu, i la fracció per mes treballat de 0,04. Pel que fa a l'experiència en altres centres també, en especialitats de diferent nivell o etapa educativa, que l'impartit, al cos pel qual s'opta, aquí seria de 0,25 punts, és a dir, amb la fracció de 0,02. Bé, per tant, els centres públics ho teniu en l'apartat 1.1, 1.2, els altres centres 1.3, 1.4. Bé, voldria comentar algunes qüestions d'aquest apartat de l'experiència que són importants i que tots ens atanyen. En primer lloc, la documentació. En la següent diapositiva ho podreu veure. Caldrà, pel que fa als centres públics, ja sabeu que es barema d'ofici l'òrgan de selecció corresponent d'acord amb les dades que consten en la base de dades de l'administració. Bé, les persones aspirants que no són o hagin sigut personal docent de la Conselleria d'Educació, Universitats i Ocupació, bé, poden consultar les dades relatives a la seva antiguitat a través de la plataforma Ovidoc, a partir de la publicació de les llistes definitives de les persones admeses. En el cas de persones aspirants que al·leguen experiència docent prèvia en centres públics d'altres autonomies, d'altres administracions educatives, i aquesta no figura en Ovidoc, podran aportar la documentació acreditativa emesa per l'òrgan competent en l'acte de presentació dels mèrits. Pel que fa al punt 3 i 1.4, la documentació que cal presentar, és a dir, l'experiència en altres centres, seria la següent diapositiva. En la següent diapositiva necessitareu el certificat del director o de la directora del centre docent amb el vistiplau, atenció, del servei d'inspecció. Hi ha un formulari específic on ha de constar efectivament la certificació per part del director o directora del centre docent
amb el vistiplau d'inspecció educativa, on es fa constar de la durada real dels serveis que vau prestar allí. Bé, per a l'experiència en centres de la Comunitat Valenciana hi ha un model, com he dit, disponible i que podreu trobar al web de la Conselleria. Bé, de la mateixa manera es pot acreditar presentant la vida laboral, ahí ho teniu, juntament amb el contracte corresponent del centre on heu treballat, del nivell o de l'etapa on figure, s'ha d'especificar el nivell i l'etapa educativa on heu treballat. I després les persones aspirants que aleguen experiència docent prèvia en centres privats o concertats o universitats privades han d'aportar el certificat acreditatiu emès per l'òrgan corresponent en l'acte de presentació juntament amb la resta dels mèrits, com he dit abans, en aquest acte de presentació. Continuarem, doncs, si em permeteu, amb el barem i ho farem amb la formació acadèmica. Bé, pel que fa a la formació acadèmica, ja sabeu que hi ha un màxim de 5 punts i aquesta comença amb una qüestió fonamental, és l'expedient acadèmic. S'ha de valorar l'expedient acadèmic, les notes de l'expedient acadèmic, una nota mitjana que ens donarà, ens aportarà la puntuació corresponent a aquest apartat. Com podeu veure, ara podreu veure a continuació, són 1,5 punts com a puntuació màxima en aquest apartat, i aquí podeu veure en aquesta diapositiva clarament la nota mitjana en l'escala de 0 a 10, perquè s'agafarà la nota numèrica que aparega en l'expedient. Ahí podreu veure on estaria situada la vostra nota i la puntuació que obtindríeu en aquest apartat del barem, que és, com deia abans, fins a 1,5 punts. La puntuació 9 o matrícula d'honor, com podreu veure, és la puntuació màxima de 1,5 punts. I a partir d'ahí hi ha una gradació de puntuació, començant amb la nota mínima de 0,1 punts. Bé, si la nota no és numèrica, ahí teniu una forma de calcular-la en el quadrant inferior. Com podeu veure, el que equival l'aprovat, el B, el notable, l'excel·lent i la matrícula d'honor. Ahí ho tenim. Després hauríeu de situar-la en el quadrant superior per a veure la puntuació que heu obtingut. Bé, és important, continuem. Doncs, continuem amb el barem. És important tenir en compte el que és el barem pel que fa al màster o la formació de postgrau, doctorat o premis extraordinaris. Bé, tenim, per aquells que tinguin màster, els aconsellaria que tinguin en compte que els màsters han de ser oficials impartits per universitats que tinguen en el pla d'estudis oficial, no propi, oficial, qualificat com a oficial el màster. Per tant, un punt, aconsellem que aporten tots els màsters que pugueu tindre. En la convocatòria no queda explicat si sols agafaran un, per tant, aconsellem que posen tots els màsters que pugueu tindre per la puntuació corresponent. Després veurem a la resposta que hem plantejat a Conselleria si finalment agafarà un o agafarà més d'un màster. Però ha de ser oficial. Torno a repetir-ho. Bé, dit això, també tenim la puntuació per a el que és el títol de doctor, ahí ho teniu, un punt, i per als premis extraordinaris 0,5 punts. Bé, pel que fa a les altres titulacions, ja sabeu que sempre tenim aquí en l'apartat aquest corresponent, encara tenim aquesta separació entre primer i segon cicle, les titulacions universitàries de primer i segon cicle. Bé, qui tinga un primer cicle d'aquelles titulacions o bé l'actual grau, doncs un punt. Recorde, primer cicle pot ser qualsevol titulació, també carreres tècniques dels pla d'estudis anteriors, de quan hi havia la llicenciatura. El primer cicle també quan hi havia la diplomatura. En aquest cas, tots els primers cicles de diplomatura entrarien així. I, per tant, seria un punt. Bé, aquelles titulacions de primer i segon cicle que siguin totalment diferents al requisit aportat, és important que recordeu, si és totalment diferent, puntuaria
2 punts. Puntuaria el primer i el segon cicle, per tant, 2 punts. Si no ho és, sols puntuaria 1 punt. I ara, pel que fa a per a poder acreditar bé aquest apartat, heu de ficar els expedients de notes. Important, certificat de notes d'aquestes titulacions, perquè han de comprovar que no hi hagin mòduls que s'han impartit en la titulació del requisit. Perquè es veja clarament que és una titulació diferent per a puntuar el màxim. Com he dit abans, si no, no podreu puntuar la puntuació màxima o que serien 2 punts d'una llicenciatura completa totalment diferent a la presentada, o bé si la diplomatura té moltes matèries convalidades, per tant, no puntuaríeu. Bé, continuem doncs amb el barem i bé, sí que tenim totes les titulacions de règim especial. Ja sabeu que en aquest barem també es puntua la formació de la titulació de formació professional de música o dansa de 0,5 punts. Així mateix, el títol de nivell avançat C1, atenció, C1 o C2 en el marc europeu de referència de les escoles oficials d'idiomes, C1 i C2. 0,5 punts i per els títols superiors d'arts plàstiques i disseny, el de formació professional i també el títol de tècnic esportiu superior, 0,2 punts. Molt bé. Bé, pel que fa a la formació del coneixement d'idiomes. El coneixement d'idiomes és important tenir en compte aquest apartat. Hem dit abans, hi ha un apartat, com ho he vist fa uns instants, en l'Escola Oficial d'Idiomes teniu la possibilitat de presentar la certificació C1-C2, la puntuació seria de 0,5. Ara bé, hi ha un apartat corresponent al coneixement d'idiomes, al barem, on entren així totes les certificacions d'idiomes d'altres institucions, no sols de l'Escola Oficial d'Idiomes, aquelles que apareixen en un decret de l'any 2013. Bé, per tant, així entraria també el Cambridge o qualsevol altra institució homologada. En primer lloc, si tens el C1, 0,75. Com podeu veure, aquesta puntuació és superior a la de l'apartat anterior de l'Escola Oficial d'Idiomes de 0,5 en el C1. De la mateixa manera que si teniu un C2, un punt. Pel que fa a la capacitació de tots els idiomes estrangers, en aquest cas, així són 4, la capacitació d'anglès, francès, alemany o italià, 1,75. I pel que fa a la capacitació de valencià, exactament igual. Seria la mateixa puntuació. I després, per l'acreditació del domini de valencià corresponent al nivell 2, sempre que no l'hàgiu presentat com a requisit, ja que sabeu que el requisit és C1 o superior, doncs, si heu presentat el C1 com a requisit, el C2 vos puntua 2 punts. Ara bé, mestre i C2, un dels dos prendrà al tribunal. Per tant, 2 punts. No es poden puntuar pels dos alhora. Continuem, doncs. Pel que fa a la formació permanent, ja sabeu que així és fins a un punt els cursos de formació en participació de grups de treball, projectes educatius, seminaris. Bé, així ho expliquem. En cursos de formació permanent i perfeccionament, la participació en grups de treball o projectes educatius, seminaris, fins a 0,75 punts. Molt bé, podem continuar, doncs, amb el barem. Així és important tenir en compte això. Bé, així els cursos de formació es prendran els cursos de formació la durada del qual ha de ser de 30 hores superior, per tant, 0,1 punts, i els que tinguen de 100 hores o més, 0,2 punts. Allà ho teniu, la baremació. Per tant, de 30 a 99 hores, 0,1 punts. I a partir de 100 hores, 0,2 punts. Això és pel que fa als... Aquí teniu
explicació de com ha de ser la justificació d'aquesta formació. El certificat d'aquest ha d'estar expedit per l'òrgan i l'autoritat competent de la Conselleria d'Educació, Universitats d'Ocupació, pel Ministeri o les conselleries que tinguin atribuïdes aquestes competències en matèria educativa, o de les institucions sense ànim de lucre que hagin homologat o reconegut les administracions esmentades, així com les universitats, en què consta expressament el nombre d'hores de la duració del curs i, si és el cas, la col·laboració o el reconeixement de l'administració educativa corresponent. Si no s'aporta aquest certificat, no s'obtindrà puntuació per aquest apartat. Molt bé, aquí teniu el que puntua, el que deia abans, el que puntua la participació en grups de treball, projectes educatius i seminaris. Bé, així tenim una nota a l'apartat, la podeu veure dalt en color blau. En aquest apartat només és possible, només es pot obtindre puntuació en un dels subapartats per cada curs escolar. Per cada curs escolar. Bé, doncs així tenim per cada curs escolar en què s'acredita la participació en els grups de treball, projectes d'investigació i innovació educativa, plans de millora, projectes de formació de centre, 0,2 punts. I per cada curs escolar en què s'acredita la coordinació en grups de treball, projectes d'investigació i innovació educativa, plans de millora o projectes de formació de centre, aquí tenim 0,2 punts i quan s'acredita els seminaris, les activitats anàlogues, la durada del qual no sigui inferior a 30 hores, també tindreu 0,2 punts. He de dir que aquest apartat, en la convocatòria, per errada, la Conselleria l'ha duplicat. Hi ha una errada en aquest apartat, per això no ho tingueu en compte, apareix 2 vegades en el barem. I és el mateix apartat repetit 2 vegades. Bé, continuem amb els cursos de perfeccionament i participació en grups de treball i projectes. En els cursos de perfeccionament, així el que hem de parlar és de cursos de formació permanent de perfeccionament relacionats amb competències, anem a veure, que tinguin atribuïdes les competències educatives. Sí, els cursos de formació, per cada curs de formació permanent i perfeccionament superat relacionat amb la conselleria, amb la competència digital. Això és el més important així, que hem de tindre en compte, la competència digital, convocat per l'òrgan o l'autoritat competent de la Conselleria d'Educació, del Ministeri d'Educació o de les conselleries que tinguin atribuïdes les competències en matèria educativa o activitats incloses en el pla de formació. Així seria 0,05 punts per cada 10 hores acreditades en la formació de competència digital. Bé, així, pels cursos impartits, per participar en qualitat de ponent o professor, o per dirigir o coordinar i tutelar cursos de formació permanent, tenim així que són 0,25 punts per cada 10 hores de curs impartit. A aquest efecte se sumen les hores de tots els cursos i no es puntua la resta amb un nombre d'hores inferior a 10 hores. Quan els cursos estiguen expressats en crèdits, s'entendrà que cada crèdit equival a 10 hores. Això és important que ho teniu en compte si heu impartit cursos, heu sigut ponent o professor per a dirigir o coordinar o tutelar cursos de formació permanent relacionats amb l'especialitat a la qual s'opta o amb l'organització escolar, la competència digital docent, la psicopedagogia, la sociologia, l'educació i l'ensenyament en valencià. Continuaríem en el barem, continuem ara amb les publicacions, així tenim un apartat de publicacions, i en l'apartat de publicacions, com podeu veure, han de ser de caràcter didàctic, artístic o científic sobre les disciplines objecte de la convocatòria relacionades amb l'organització del centre o amb la competència digital docent, la didàctica, la psicopedagogia i la sociologia de l'educació, la investigació, l'acreditació artística, temes transversals, salut laboral i prevenció de riscos laborals. Ahí teniu una gradació de puntuació, depenent si sou l'autor o autora, coautor, coautora, si hi ha 3 autories, 4 fins a 6. I després les revistes en diferents formats, si sou l'autor o l'autora, i una gradació fins a, com deia abans, de 3 o més autories.
El mateix passa amb altres publicacions, actes de congressos, jornades i seminaris, ponències individuals i ponències conjuntes, amb puntuació diferent, i ser membre de comitès de redacció i equips editorials. Ahí teniu la puntuació corresponent. És important que l'acreditació siga amb el dipòsit legal, l'ISBN, ISSN o l'ISMN. És important això que ho teniu en compte, perquè és una certificació bàsica per a poder constatar que és una publicació i que opteu a la puntuació que s'escau. Bé, estem acabant i apenas queden els últims punts d'aquest barem. Són els que estan referits a la participació en projectes relacionats amb l'actualització científica de l'especialitat a la qual s'opta, la didàctica en general, projectes d'investigació finançats per organismes públics. Allí teniu un 0,1 per projecte. El certificat ha d'estar signat pel director o directora del projecte o autoritat convocant. Després, la participació com a docent en programes de mobilitat de la Unió Europea, i ahí teniu un 0,1 en el programa Staff Mobility for Training o el 0,5 que és el Staff Mobility for Teaching, 0,5. I, per últim, per a la participació com a membre de comitès científics en congressos, jornades o situacions semblants, del 0,1 per participació. Així teniu per la participació com a tutor o avaluador de tesi doctoral. Això també estaria puntuat en un 0,1 per tesi, i el mateix ocorre per la participació com a tutor o avaluador de treballs de fi de màster, que seria 0,05 per treball de fi de màster. I bé, hi ha una puntuació específica per al col·lectiu d'educació física i és per haver figurat en la llista d'esportistes d'alt nivell. Són la llista tant del Reial Decret del 13 de juliol com esportistes d'elit de la Comunitat Valenciana a nivell A, segons la llei corresponent. Un punt, i per figurar o haver figurat en la llista d'esportistes d'elit a la Comunitat Valenciana a nivell B, 0,5 punts. I amb això tindríem repassat tot el barem en profunditat. Ahí tenim les últimes notes al barem, que crec que són importants. En cap cas es valoraran els cursos, les assignatures o els crèdits, l'afinitat dels quals siga obtindre un títol acadèmic, un màster o una altra titulació de postgrau, del certificat de capacitació o de l'ensenyament en valencià o diploma de mestre de valencià. És important que això ho tingueu en compte. En segona, els documents redactats en llengües d'altres comunitats autònomes han de traduir-se oficialment a una de les llengües oficials de la Comunitat Valenciana perquè tinguin validesa. I després, el mateix mèrit només es pot baremar en un dels apartats o subapartats, com he dit abans, d'aquest barem. En cas que s'aporte com a documentació justificativa d'acreditació de mèrit un certificat acadèmic oficial en què conste la superació dels estudis al·legats i el pagament dels drets d'expedició de substitució del títol al·legat, aquest ha de tindre una antiguitat màxima d'un any des de la data d'emissió del certificat. O sigui, els justificants de pagament del títol han de tindre com a màxim un any d'antiguitat. Moltes gràcies a tots i si teniu algunes qüestions, respondrem a totes les qüestions, a dubtes que tingueu. Moltes gràcies. A veure, un segonet. A veure, estan preguntant el tema d'educació física, si n'hi ha dos temes. Educació física o educació infantil. Si són més de 25, són dos. Aleshores sí, són dos temes. Després, Sara està preguntant si es tracta sols de les oposicions de mestres, si tens algun dubte relacionat amb les oposicions. Aquesta assemblea es tracta d'aquest tema. Si és algo més concret, doncs parlar amb nosaltres per privat. Deixem així els contactes. Un segon, Hola.
Sí, hola, Sara. Hola, no, és perquè m'havien informat de les exposicions que anàveu a parlar avui, però jo era per a tècnic d'educació infantil. Entonces, esto no, si ven que no. No, es el cos de mestres, que està educació Vale. infantil, però no és com a no és tècnic, és de magisteri. Cosa Vale, això ja seria en la sede, ¿no? Per a informar-me. Si vols, es posa en contacte amb nosaltres i t'informem si hi ha Vale, amb la convocatòria. Val? vale, moltíssimes gràcies. A tu. Adéu. A veure, diu Jesús, el meu dubte és, ja tinc la carrera de primària i al febrer em trauré la menció d'L. En cas d'apuntar-me a la OPO per a L i suspendre, a l'haver obtingut el títol de menció després del 15 de gener, però abans de fer la OPO, entraria en bolsa. Moltes gràcies. Bé, el perfeccionament de tots els mèrits es faria al mes de juny. Per tant, tindries ja aquesta certificació. Exacte. Vale. A veure... A ver, Chari dice, hola, se escuchó que se pediría que nos dejaran el decreto para el supuesto práctico. Estamos muy machacados. La normativa es la que es y el supuesto está ya regulado. No sé si quieres preguntarlo, concretar un poco más, pero es la normativa, no está ahí. Alicia diu, bona vesprada, la segona part és el supost pràctic. És que m'apareu que no hi ha enguany, gràcies, disculpin si no he entès bé. A veure, tenim el que és N'hi ha dues proves. La primera prova que consta de A i B, la A és el que és el tema i el B és la prova pràctica. I després la B, la segona prova, consta de la programació d'aula i de les situacions d'aprenentatge. Sí que hi ha supost pràctic en aquest cas. A veure. Un segonet. Isabel diu, tinc un dubte en la part de l'avaluació del supost pràctic. En l'ordre fica que hi ha que fer una avaluació d'una única sessió. D'això sabeu alguna cosa? És el que indica l'ordre. No, Javier? Part d'avaluació del supost pràctic. Imagino que esa parte que comentas, Maika, pues en el anexo correspondiente indicará cómo tienen que elaborar o hacer el supuesto práctico, tanto de las situaciones de aprendizaje de la segunda prueba, de la segunda parte, como del supuesto práctico de la primera. Aquí en estas oposiciones lo que vais a tener son 4 pruebas frente a 2, que sería el sistema de estabilización. Aquí tenéis 4 pruebas y son eliminatorias 2 y 2. Las 2 primeras forman la primera prueba con un tema teórico y luego un supuesto práctico, cuyas características tenéis en la convocatoria en el anexo correspondiente, y creo recordar que es el tercero, y luego en el supuesto, o el tercero o el cuarto, y luego en el supuesto práctico no, la programación de aula, que antes era la programación didáctica, la programación de aula, y la segunda parte de esa encerrona que tenéis que desarrollar son las situaciones de aprendizaje. Ahí también tenéis un anexo específico, que será el tercero, creo recordar, porque está el orden alterado, en el que os explica qué situaciones de aprendizaje y cómo hay que exponerlo y desarrollarlo. La pregunta que habéis hecho antes relacionada con la normativa es un elemento que tú tienes que manejar relacionado con la etapa educativa a la que vas a dirigir tu programación de aula y a la que vas a dirigir las situaciones de aprendizaje. Es un material que puedes utilizar para programarla, para hacer la programación de aula y para hacer las situaciones de aprendizaje en esa hora que tienes de encerrona, de lo que se llama la tradicional encerrona, en la que tú preparas la exposición oral que luego vas a utilizar.
pero en la exposición oral, normalmente en todas las convocatorias, en esta no he mirado al detalle, pero normalmente en todas las convocatorias hacéis una prueba práctica o se hace una exposición solamente con un guión en la que se exponen los distintos apartados de los que uno va a desarrollar. Tienes que controlar el tiempo y distribuírtelo en dos partes, una primera parte para la programación de aula y otra segunda parte para la situación de aprendizaje con las características que te indica en la convocatoria. Eso es lo que podemos más o menos detallaros en este momento. Creo que por ahí van las respuestas a las preguntas que habéis preguntado. Així, el que està també el que ha dit de la sessió d'avaluació se refereix a la part de la prova de contingut pràctic que està a l'annex 4, que és l'elaboració de la situació d'aprenentatge, que estic llegint-ho, diu que cal especificar activitats en el disseny de la situació d'una situació d'aprenentatge. Ara entre 3 casos plantejats, i hi ha que destacar que es durà a terme les estratègies, materials, gestió del grup, avaluació que es proposa per una sessió de classe. És el que està preguntant. És l'avaluació d'una sessió de classe, però en aquesta prova de contingut pràctica que està en l'annex 4. I després hi ha que concretar-ho en les diferents especialitats. Ahí sí que diu una única l'avaluació en una sessió de classe, una única sessió, si és el dubte eixe. Després, en el títol provisional de primària que donen a la universitat, serveix igualment per a presentar-se? Bé, el títol provisional o bé el pagament de les taxes corresponent al títol està dins, si està dins del període que hem estat parlant abans, és a dir, justament abans de la primera prova, perfecte. Entraria dins dels mèrits a aportar, que caldria aportar, i també, doncs bé, és el que diu la convocatòria, per tant, no hi hauria cap problema. A veure, després, Paula pregunta en quant a la programació de PT, hi ha que regir-se per l'annex que hi ha, i ahí està especificat totes les especialitats. Hi ha que mirar, està el temari, el que són els diferents annexes i també les característiques de les proves. Hi ha que cenyir-se a aquesta convocatòria i a aquests annexos. A veure... Si teniu alguna pregunta més, si voleu preguntar en la mà o agafar torns sense problemes, perquè en el xat ja no queden més preguntes. A ver, espérate, sí que hay una. A ver, un segundo. Para los puntos de méritos por notas medias y opositas por PTAL inglés, ¿te cuenta la nota media que has sacado en las asignaturas de la mención o la de primaria junto a la que sacaste después con la mención? Y otra cuestión, si antes de hacer primaria has cursado técnico superior de educación infantil, ¿cómo contabilizan las asignaturas convalidadas? A veure, si la qüestió és que cal fer l'autobarem i després, si dona peu a errades, la mateixa comissió baremadora s'encarrega d'organitzar-ho. Això és la primera. A veure, si la qüestió és la nota mitja de la titulació y después la mención a banda. ¿No, Javier? ¿No este tema? Sí, vamos a ver. Aquí tenéis que distinguir entre requisitos y méritos. Los requisitos, lógica, en principio, vais a tener como plazo hasta el 15 de enero para presentarlos. Esos son los que os dan pie, os dan posibilidad de intervenir en este procedimiento. Y luego están los méritos, que sí que tenéis un plazo mayor, teniendo en cuenta el plazo que hay para subir los méritos y para aportarlos. En principio, el expediente académico será del documento o de la titulación que utilicéis
como requisito. Si yo utilizo un título de magisterio en educación infantil o educación primaria, ese título de magisterio con la correspondiente certificación de notas y haciendo esa equivalencia que ha explicado Xavi, pues con esa equivalencia que tenéis ahí en el baremo, calculo una nota o una puntuación que me van a poner en el expediente académico relacionado con la titulación. Yo ahí la vinculación que pueda tener con la mención o con otras titulaciones que podáis aportar, creo que no tiene ninguna relevancia. Y normalmente en las titulaciones, las asignaturas que tengáis convalidadas no suelen puntuar en la media o no suelen hacer media en el baremo. Creo recordar que no, esas no cuentan a la hora de sacar la nota media que puedas tener en el baremo. Ahí también hay que ver, en este caso parece que por lo que decía Xavi, que se va a utilizar la nota media que tenga el propio expediente, no vais a tener que calcularla, lo que es injusto, porque si para eso están esas tablas y de homogeneización entre todos los participantes, pero bueno, si coges la nota que te pone el expediente académico, lo que estoy diciendo de la nota de las convalidaciones y demás no tiene ninguna relevancia a esos efectos. Por tanto, el título que vas a utilizar como requisito es el que te sirve para, sobre él y sobre el título que te da pie para poderte presentar, sobre el que se va a hacer la baremación del expediente académico. Los demás títulos, menciones, otras titulaciones universitarias que puedas tener, másters u otras titulaciones, eso entra como mérito en el baremo y tenemos un plazo mayor para presentarlo. Lo comento también al hilo de lo que ha dicho Xavi antes al principio. Depende a lo que yo me presente, los requisitos sí que los tengo que cumplir ahora y con la flexibilidad que me da el baremo o no baremo, pues eso después puede tener cierta relevancia o cierta importancia a la hora de entrar en bolsa de trabajo si suspendo, porque en ese momento sí que debo de tener el perfil. Teóricamente debería ser hasta el 15 de enero el momento en el que yo acredite que cumplo el requisito de la mención incluida, ¿no? Pero aquí, como está tratado como un mérito y tenéis un plazo mayor, pues jugaríamos con eso como para que os incorporasen a la bolsa de trabajo. Pero podéis tener alguna dificultad con eso. A veure, així, pregunta. En el cas de tindre el C2 de valencià de l'escola oficial i de la Junta, a més del diploma de mestre, contaria 0,5 punts a l'apartat 2 i 2 en l'apartat 3. Així, cal, en la nota a l'apartat 3.1, es diu que un mateix nivell acreditat sols se puntuarà una vegada. Un mateix nivell acreditat per diferents entitats reconegudes en el decret 61/2013 sols es puntua una vegada. Per tant, no se pot, si és equivalent del mateix nivell sols una vegada, no en diferents titulacions. Després, tema de los requisitos se presentan antes del 15 de enero. Així, en aquest cas, sols es tenen en compte els mèrits perfeccionats fins al dia anterior de l'inici de la primera prova, l'inici de la primera prova que no tenim data. Será a partir del 1 de junio. Sí, pero no hay a partir de, pero no hay fecha. No hay fecha concreta. Aquí en la página web de la Consellería habla de unos plazos que tenéis que tener en cuenta y esos son los que es importante recalcar. La inscripción del 22 de diciembre al 15 de enero. En esas fechas tiene que estar uno o tener uno o reunir uno los requisitos para presentarse. Luego dice aportación al autobaremo y documentación acreditativa de méritos. Y te añade en los 5 días hábiles siguientes a la fecha de realización de la parte B de la primera prueba práctica. Es decir, a partir del día 1 lo más seguro es que el siguiente fin de semana que haya se realice la prueba práctica, o sea, la prueba teórica del temario a desarrollar por escrito,
y a lo mejor a continuación, si es posible, o a la semana siguiente o en el momento que lo determinen, la parte B de esa primera prueba. Esa fecha será la que marque el autobaremo que tendréis que aportar. Dice, el autobaremo se cumplimentará en el propio trámite de aportación de méritos. Yo creo que en la convocatoria, lo habréis analizado vosotros con más detalle, creo que en la propia convocatoria, a partir de esa fecha, es cuando tendremos que presentar méritos y autobaremos a partir de ahí. Luego otra fecha importante que también hay que recalcar, que creo que lo ha comentado Maika, pero pues si ha quedado un poco más diluida, la aportación de la programación de aula, es decir, para ya ir preparando la segunda prueba, es decir, las pruebas 3 y 4, por decirlo de alguna manera, de las 4 que hay, lo tendríamos que presentar del 2 de mayo de 2024 al 31 de mayo de 2024 hasta las 12 de la mañana. Luego también un tema importante que no se ha dicho, pero aprovecho que estamos hablando de unos plazos a tener en cuenta que los pone la convocatoria, es la solicitud de la adaptación de las pruebas y del reconocimiento a la identidad de género, si uno quiere utilizar una identidad de género diferente a la que figura en su DNI o bueno, o lo que la legislación permite, ¿no? Eso tenemos del 22 de diciembre de 2023 al 31 de mayo de 2024 para solicitar esa adaptación. Es importante que los que necesitéis esa adaptación, aunque no os presentéis por el turno de reserva, lo hagáis y lo tramitéis conforme indica la convocatoria, porque si no llega a tiempo toda la documentación acreditativa de las situaciones que justifican las adaptaciones, no os adaptarán las pruebas y tendréis que hacerlas con carácter general o como el resto de participantes. Y luego un tema que importa sobre todo a las personas que ya son funcionarios y funcionarias de carrera es el tema de la participación o la solicitud para participar como miembros del tribunal, del cuerpo de maestro, para formar parte como esos vocales voluntarios. Hay que tener en cuenta que ahí, pues bueno, si se pueden elegir 2 vocales de forma voluntaria más también el presidente o presidenta del tribunal que lo pone en la administración, pues son 3 personas puestas un poco de una manera digital o de una manera indirectamente digital para formar parte del tribunal y 2 que saldrán elegidos por sorteo. Eso mejora un poco la gestión. Las personas que formaban parte de los tribunales se quejaban bastante de las dificultades que tenían para compatibilizar el tiempo que trabajaban en el tribunal junto con continuar con el curso, por eso el pedir el retraso. Y bueno, esta es una solución que veremos si no tiene otras consecuencias que en otras épocas ha causado esta un poco de determinación no por sorteo de todo el tribunal. Aquí nos dice que para solicitar esa participación, lo digo por si tenéis conocidos, amigos, gente que trabajáis con ellos, pues bueno, los invitéis a participar porque pueden estar en vuestro tribunal, pues estamos hablando de personas, pues estamos hablando de esas peticiones del 1 de febrero de 2024 al 15 de febrero de 2024. En ese periodo pueden hacer su solicitud para participar como vocales de los tribunales voluntarios de estos tribunales. Y nada, era hacer esas precisiones. Segonet. Xavi, ara, mèrits, un segonet, perquè els mèrits d'experiència en una escola concertada també s'hagin d'afegir, és suficient la certificació del secretari del col·legi? La veu, per favor. Perdó, efectivament, així el que consta, el que diu la convocatòria, és que ha d'estar signada pel director amb el vistiplau del Servei d'Inspecció Educativa. Hi ha un document, un formulari que així ho precisa i que cal utilitzar perquè està al web de la Conselleria. I si teniu algun dubte sobre aquest document, nosaltres us els podem facilitar així al sindicat, sense cap problema. Vale. Nivell seu de la Junta, requisit, se pot presentar com a mèrit el seu
d'una altra entitat, com a mèrit, si és el mateix nivell. Com? Pots repetir un moment? Seu de la Junta, val? És un requisit. Molt bé. El seu de la Junta Qualificadora no es pot posar en l'apartat corresponent a les escoles oficials d'idiomes, aniria a l'apartat 3, i per tant, el seu, si és com és la titulació de valencià que requereix com a requisit, no puntuaria. Exacte. Diu, si una persona no presenta la programació en el termini previst durant el mes, pot presentar-se directament a l'examen? No. Lógicamente, exacto, no. Lógicamente, la segunda prueba la tiene que realizar si ha subido la programación. Si no ha subido la programación, pues no será exposición de qué la va a hacer o sobre la base de qué la va a desarrollar. En principio, no sé si el tribunal le dejaría intervenir, aunque luego salga como suspendido o sin nota, o si directamente, pues al no tener la programación presentada, se le diría que no puede participar. Por eso te habla para los problemas que puede haber relacionadas con la programación de aula y con la situación de aprendizaje, que llevéis el justificante de que efectivamente, y una copia también sería aconsejable, de que la habéis subido y de que la habéis tramitado en tiempo y forma. Diu la normativa, les persones que no hagin presentat la programació d'aula en el termini establit s'entendrà que renuncien a continuar en el procés selectiu i perdran tots els drets derivats d'aquesta excepció. D'entrada, vull dir, en aquest cas, perdran tots els drets en aquest aspecte. Continuem. Teniu algun dubte més? A veure, si teniu algun dubte més podeu escriure en el xat o podeu parlar. També vos posen les que són les nostres xarxes, però si teniu dubtes a posterior també podeu preguntar per aquests canals. L'exposició i aquesta gravació també es pujarà a la web i es difondrà en les nostres xarxes socials. Jo, si voleu, puc recordar algunes qüestions també que són pròpies del barem. Simplement pel que fa a l'antiguitat, la valoració de l'antiguitat. Com sabeu, és màxim de 5 anys i bé, es computarà el resultat més favorable per als participants. I després heu de tenir en compte que aquells períodes que siguin inferiors a un mes, l'administració considera el mes complet 30 dies. Això seria també interessant que ho recordareu. Després, la jornada parcial computa com a completa. Això també és important que ho tingueu en compte, no hi ha penalització en aquest aspecte. Després, els centres públics i el que es considera com a centre públic, això està molt ben definit. És important que tingueu en compte això perquè els que puguen tindre algun dubte sobre la naturalesa d'aquest tipus de tipologia de centre, simplement recordar que no es valorarà el temps treballat en escoles infantils de 0 a 3 anys, ni com a educador, ni monitor, ni auxiliar de conversa o lector, experiència en les escoles municipals de música-dansa, si no imparteixen ensenyaments reglats. És a dir, si no tenen un conveni o una relació directa amb l'administració educativa, amb la conselleria. Bé, també es consideraran i podran ser justificables l'experiència laboral com a professor a l'estranger i s'haurà d'acreditar amb la certificació expedida pels ministeris d'educació o òrgans competents dels països implicats. I, per tant, ahir també es podrà acceptar aquesta possibilitat.
i també els que heu participat com a professors visitants, que també pot ocórrer, dels programes dependents del Ministeri, amb la certificació del Ministeri, i també podreu puntuar en aquest apartat del barem. Per estar en borsa cal presentar-se la primera prova a les dues parts. Eso sí. Tenía una pregunta. Si no consta como que la prueba no es completa. Tienes que tener, para que te admitan en bolsa, como están haciendo ahora con el proceso anterior, que están ahora en el proceso de incorporación a las personas que se presentaron a las oposiciones del año pasado, tienes que tener una nota. Y aquí la primera nota que te viene referida a la relacionada de la primera prueba con la segunda prueba. Con la primera prueba y la segunda prueba no, que esto nos liamos. La primera parte con las dos pruebas. Exacto. Y ahí hay que hacer una media, y si no te presentas y no obtienes puntuación en las dos partes, y si no llegas también a determinada puntuación, tampoco te hacen media y tampoco te ponen nota. Si finalmente no te ponen una nota o no tienes una nota, aunque sea 0,6, 0,5 o 2 puntos o un punto, si no tienes una nota no vas a poder incorporarte o entrar en bolsa. Y luego, además, lo que estábamos comentando, según el perfil que para las bolsas necesitas en cada una de las especialidades, que no necesariamente tiene que cumplir o tiene que entrar con el requisito, porque yo con el título de magisterio me puedo presentar, magisterio de primaria, el grado de ahora de magisterio, me puedo presentar perfectamente a PT, a L o a inglés. Si luego suspendo, entrar solamente con esa titulación va a ser complicado. ¿Va a ser complicado? No me van a poder, no me van a habilitar para la especialidad por la que me he presentado. Por tanto, controlar ese tema también. Hay que sacar nota, hombre, lógicamente la oposición está destinada a que obtengamos plaza y entremos en la función pública docente, está claro. Pero bueno, también hay unos mínimos que debemos de obtener, porque si no, si hay personas que se presentan para entrar en bolsa, pues que comprueben que efectivamente sus titulaciones, si no van a tener posibilidades o por si no aprueban la primera parte, la primera prueba, la primera prueba completa que estamos hablando, pues tienen que reunir los requisitos de titulación para que los puedan habilitar en la bolsa. Por tanto, mirar eso con atención y según, vuestras necesidades o vuestra situación, pues optar por una especialidad o por otra. Si has consolidado y no te presentas a OPOS, ¿qué pasa? ¿Te penalizan? No penalizan. No hay penalización. Es una obligación genérica que tenemos, que hay que presentarse, pero vamos, no tiene sanción. De momento no tiene ninguna sanción. El sistema de bolsas funciona de manera independiente de las oposiciones. Entonces ahí no hay ninguna complicación. Lo que sí que te sirve la oposición es para una persona que tiene una determinada habilitación, como el cuerpo de maestros, la bolsa única, pues adquirir y obtener unas otras habilitaciones a través de la oposición para entrar en la bolsa si finalmente no aprueba, y va incorporando otras especialidades que pueda tener ya reconocidas. Molt bé. Molt bé. Algun dubte més? El que hem dit, en cas que us sorgisca dubtes, podeu enviar-nos a través de les nostres xarxes socials aquestes qüestions. Val? Javier, ¿alguna cosita más? ¿Xavi? No, ninguna cosita más. Simplemente desearos mucha suerte, hacer bien el tema de la inscripción, terminar todo el proceso, como ha dicho Maika, hasta el registro de la solicitud, mirar bien el tema de las tasas,
aunque tengáis alguna circunstancia que lo justifica, si la tasa no la podéis justificar o no podéis justificar la situación que os da una tasa inferior, vale la pena en el momento de las listas provisionales, como muy tarde, pagarla y subsanarla, porque si no os dejarán fuera. Tener en cuenta esos extremos, estar atentos a la presentación de todos los requisitos y toda la documentación que se os va a exigir, porque añaden ahora también el tema del autobaremo en un momento determinado, igual que lo de la programación. Y lo que decimos, mucha suerte. Si tenéis cualquier duda, pues antes de hacer una acción que pueda perjudicaros, consultar. Y nada más, yo por mi parte, Una última pregunta, ¿vale? Que está preguntando de ser tutor d'alumne en pràctiques. ¿Vale? Está en el punto 336. ¿Vale? Sí que puntúa, cal mirar ese apartat. Javier, perdón, ya. Efectivamente. És, nada, ya habíamos terminado, o por lo menos yo ya había terminado. Si Xavi tiene alguna cuestión más que añadir, y ya ja està bé. podemos dar, si no tenéis más cuestiones puntual, pues La- puntuales ahora, dar por terminada la asamblea. Agradeceros vuestra atención y bueno, y ya sabéis dónde nos podéis encontrar. Molt bé. Bona vesprada. Bona vesprada a tots. Gràcies.